Evidentment, el 15M va ser un moment de confluència total, de sumar forces a lo bèstia, però també després hi ha hagut un cicle d'una dinàmica diferent que jo crec que també és positiva perquè ha fet que cada lluita en el seu àmbit s'organitzi de manera més potent, però ara era necessari tornar a confluir d'alguna manera. No cal que anem a la plaça, potser podem fer unes jornades, potser podem fer altres coses també, però sí que la sensació de malestar que hi ha al carrer i l'evolució que cada lluita de cada àmbit ha portat durant l'últim any fa que sigui necessari tornar a confluir, donar una nova empenta i pensar això, com sumar forces i com colpejar juntes. Nunca ha habido tantas movilizaciones y tanto jaleo como hay ahora. Y si no, preocuparos, mirar internet, hacer estadísticas. Nunca ha habido tantas movilizaciones y además tan generalizadas. Desde los mineros a los hospitales, a enseñanza, a los trabajadores que trabajan y a los que no trabajan. Nunca. Jo crec que d'aquí podem treure dates, però sobretot també podem treure l'evidència de que hem d'estar molt més juntes, no? I que necessitem repetir aquest espai, que necessitem consolidar un espai setmanal, al meu entendre, on puguem coordinar, o almenys puguem començar a plantejar com coordinar tots els espais, totes les lluites, tots els col·lectius, no? Ara mateix estem en un moment molt reactiu, que van fent retallades, van fent atacs contra els drets i anem sempre reaccionant. I el que cal, pensàvem, era pensar per avançar-nos i per donar el proper pas i pensar estratègicament. Aquesta era una mica la idea de començar a fer un espai de reflexió conjunta com aquest. Jo crec que serà positiu per tots perquè hem conegut lluites que potser no coneixíem tant, sabem quins agents hi ha a la ciutat, tenim una mica més clar què està fent cadascú, quin és el calendari d'accions i és molt més fàcil trobar punts on puguem organitzar coses plegats o donar-nos suport els uns als altres.